A principis de febrer, operaris de la Diputació de Barcelona van dur a terme la primera fase de millores de talussos i instal·lació d'elements de protecció per evitar despreniments de rocs, terra i vegetació a la carretera BB-4022 al terme municipal de la Nou de Berguedà, en els primers quilòmetres. En concret, s'han instal·lat malla de cable d'acer a la part superior de la muntanya per consolidar el terreny i la vegetació, s'ha estès filat en els denominats embuts per evitar que rocs i terra saltin a la calçada i s'han disposat diferents zones de retenció que periòdicament han de buidar de material per evitar que es pugui malmetre el filat. En aquest punt, al marge esquerre, hi ha un talús gonitat vertical d'entre 20 i 35 metres d'alçada, mentre que al marge dret hi ha una barrera de protecció per evitar la caiguda de vehicles a l'embassament de Baells. La Diputació té previst continuar les obres de consolidació aquesta primavera. Els treballs tenen un pressupost de licitació de 59.680 euros i preveuen l'esbrossada de vegetació, la col·locació de la xarxa de cables i malla metàl·lica, així com la instal·lació i millora de pantalles dinàmiques a les zones d'embut.